Jacquard, per l'amistat entre Armènia i Catalunya, any 2009, obra de Judit Massana. Jacquard, aixecat en honor de l'amistat entre Armènia i Catalunya, per l'amistat entre Armènia i Catalunya. Artista Judit Massana. Avinguda a l'estadi 65-69. Material, pedra d'Armènia. Inauguració, 19 de setembre de 2009. Jacquard, levantado en honor de la amistad entre Armenia y Cataluña. Por la amistad entre Armenia y Cataluña. Artista Judit Massana. Avinguda de l'Estadi 65-69. Material, piedra d'Armènia. Inauguración, 19 de septiembre de 2009. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News.
comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.